doncs jo crec que és fonamental, és una atracció que ha de fer que aquí hi hagi més turisme, turisme de qualitat, inclús que s'es pugui desestacionalitzar bastant el turisme. Crec que nosaltres el que hem fet en aquells dos anys que duim de govern ha estat donar continuïtat en aquell centre. Vàrem treure concessió perquè teníem unes dificultats enormes per poder-se mantenir. A un moment donat, fins i tot, damunt la taula hi va estar la possibilitat que se tancàs, i sempre hem estat lluitant a la contra perquè, lògicament, com dic, unes instal·lacions d'aquestes de cap manera se pot deixar que estiguin aturades. Jo crec que a nivell turístic i, per tant, a nivell de lo que és econòmic per lo que representa, és fonamental. A nivell cultural també, i aquí ara el que necessitem és que l'associació hotelera d'aquí, tots els hotelers, l'Ajuntament, també es tirin d'esquerra i entre tots li donem, ja dic, una continuïtat que farà que sigui un punt d'atracció de turisme. És a dir, ens hem de retroautoalimentar tots perquè aquest centre continuï obert. Va bé, va bé.